Dic ben poca cosa, que ja ha arribat el temps d'alçar-nos i sortir a ple carrer i acollir tota la gent com a germans. Faig tot el que puc per adaptar-me al ritme de tots els que conec, un per un i amb esforç, perquè la meva veu el sigui com un indret comú, com una taula. Miquel, Martí i Pol. Thank you.